Les grans decisions mediambientals de l'Autoritat Portuària de València se centren en els programes d'estalvi energètics en terminals i en nous combustibles per a vaixells, però també en decisions com la incorporació de vehicles 100% elèctrics per als treballs del dia a dia. De fet, València Port ha adquirit 2 vehicles elèctrics per a la seva flota de servei. Aquests 2 cotxes substitueixen a altres 2 unitats de gasolina i la seva adquisició forma part de les iniciatives ambientals encaminades a la reducció d'emissions de CO2 i, per tant, a la reducció de l'empremta de carboni del Port de València. Somos el primer puerto que hemos registrado nuestra huella de carbono, el Registro Nacional de Huella de Carbono en el Ministerio de Medio Ambiente. Y además últimamente estamos participando en una serie de proyectos que nos han ayudado, por un lado, desde el año 2008 a 2014, a reducir nuestra huella de carbono un 17%, a disminuir nuestros consumos energéticos en un 25%, mientras que la actividad portuaria, lo que es el crecimiento portuario, ha aumentado en un 13%. Con esto quiere decir que todos nuestros proyectos en cuanto a calidad del aire van enfocados a aumento del tráfico portuario, pero siempre con reducción de emisiones. Amb estos 2 vehicles elèctrics s'estima una reducció d'emissions respecte a un vehicle de gasolina tradicional d'aproximadament un 60%, mentre que el cost del consum pot variar entre el 10% i el 30% del cost del vehicle de gasolina tradicional. A més, al no cremar combustibles, s'elimina l'emissió de gasos contaminants com els compostos de sofre i nitrogen. Inicialmente la autoridad portuaria empezó a eliminar o dejar de utilizar vehículos diésel y sustituir por vehículos híbridos, y en el segundo punto en el que estamos hemos empezado a utilizar el vehículo eléctrico. Adquirimos un vehículo, una Kangol, y actualmente hemos adquirido 2 vehículos nuevos más, tanto para el uso interno como para el uso de la relación puerto-ciudad para ir a diferentes administraciones, principalmente consellerías, ayuntamientos y demás. Els vehicles elèctrics són fàcilment recarregables i pot triar-se el moment més adequat per a recarregar-los segons la tarifa elèctrica més convenient. I la seva eficiència, en termes energètics, és quasi el doble que la dels vehicles de combustió. Sent conscients dels objectius mediambientals de la Unió Europea amb l'horitzó 2020, l'Autoritat Portuària de València ha considerat fonamental actuar sobre el transport, que a Espanya consumeix prop del 43% de l'energia, per a contribuir a reduir l'impacte sobre el medi ambient. Entre els anys 2008-2014, l'Autoritat Portuària de València ha aconseguit reduir l'empremta de carboni del Port de València un 17%, mentre que l'augment del tràfic de mercaderies ha sigut d'un 13%.